L'Ajuntament d'Alcoi vol que les tasques administratives siguin cada vegada més accessibles, eficients i transparents. Per això, ha introduït millores com l'administració electrònica, un conjunt de serveis cofinançats amb fons FEDER de la Unió Europea, que permeten a la ciutadania i a la pròpia administració fer gestions de manera més àgil a través d'internet. Això és l'Educi Alcoi Demà. Això és una manera de fer Europa. 43 edició del certamen coral Fira de Tots Sants de Cocentaina. 11 de novembre a les 7 de la vesprada al Centre Cultural El Teular. Cors participants: Coro Encanto de Grinyón, Coral Jove del Conservatori de Sant Cugat del Vallès, Cor de Cambra Amalcea de València. Recorda, a les 7 de la vesprada, dia 11 de novembre al Centre Cultural El Teular. Enguany fem un pas més per a la protecció dels nostres xicotets herois i heroïnes, perquè han demostrat que són valents i mereixen la millor protecció. És el moment de cuidar els nostres xiquets i xiquetes. Si tenen entre 6 mesos i 4 anys, protegeix-los vacunant-los contra la grip. Consulta el teu pediatre o pediatra o en la infermeria pediàtrica o visita el nostre lloc web per a més informació. Generalitat Valenciana. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Però tu no treballaves a les 9? Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Luz Oil, su gasolinera low cost en Castalla. Todos nuestros combustibles están aditivados con Biotech, que le proporciona un mayor ahorro en el consumo de combustible superior al 4% y un mejor rendimiento y lubricación del motor de su vehículo y eliminación de carbonilla. Luz Oil. Picó y Poveda Dentistas. Ortodoncia. Estética dental. Odontopediatría. Odontología general. Implantes. Cirugía. Picó y Poveda Dentistas en Avenida Juan Carlos I, 59 bajo, en Ibi, Alicante. Nuevas tendencias, nuevas marcas, nuevas colecciones, nuevas joyas y relojes. Todo es nuevo en Joyería Sancho. Sí, todo es nuevo en Joyería Sancho y en sus nuevas instalaciones. ¿Nuevas instalaciones? Sí. Visita sus nuevas instalaciones en Alcoy y te sorprenderán. Te estamos esperando. Te están esperando. También compramos su oro viejo. Ya sabes, a los que Sancho fueron, a Sancho volvieron. Restaurante Tiro de Pichón, especializados en arroces, gazpachos, carnes a la brasa y pescados a la sal. Disponemos de parque infantil y terraza de verano con piscina. Nos encontrará dentro del complejo Tiro de Pichón entre Alcoy y Cocentaina. Restaurante Tiro de Pichón, el mejor lugar para disfrutar del mejor sabor. Transportes turísticos de la isla de Tabarca. Salidas diarias desde Puerto de Santa Pola. El recorrido más corto para llegar a la isla. Realice el viaje en nuestros confortables catamaranes con visión submarina. Además, servicio de lancha rápida. Santa Pola-Tabarca, en tan solo 10 minutos. Visite la isla de Tabarca. Otra forma de disfrutar el mar. I després de parlar amb Belén Abad, doncs hem vingut al Saló d'Actes de l'Hospital per a parlar amb el regidor de Salut Pública d'Alcoi, que és Carles Sant Salvador. Què tal? Hola, molt bones. Volia saludar-te perquè, clar, jo no sé la gent si et coneix o no, i jo volia que el Mosaic de les Comarques doncs, també estiguera. Carles, amb nosaltres, què tal, com estàs? Bé, bueno, com has dit, no? La gent encara no coneix perquè, clar, he aterrat fa relativament poc. No? Com... Bienvenido. Gràcies, gràcies.
Sí, però és això, el poc temps després de les eleccions, la posta en el càrrec, sobretot a partir de juny, i clar, sabem el coi lo que és en estiu, no? Pues un poc ciutat fantasma, i ja el gros d'esdeveniments, feina i tal, pues ja ha sigut a partir de setembre. Al igual que, per exemple, la gerència de l'àrea de salut, que també és nova i que porta molt poquet incorporar. Volia preguntar-te per això, valoració dels primers mesos també en quant a la regidoria, com estàs tu també, com et sents, això, acabes d'aterrar així, però estàs treballant moltíssim. Sí, i més sobretot tenint en compte que, bueno, tal volta, companys meus que sí que a lo millor han estat en una posició de regidor en oposició o el que siga, clar, sí que venen un poc més, diguem, entonats per la dinàmica que pugui tenir l'Ajuntament, però clar, en el meu cas, que he entrat de simple vida orgànica de partit polític a un càrrec i en govern, pues, clar, evidentment, els primers dies se te fa tot un món ahí davant, però bueno, poquet a poquet és qüestió d'anar adaptant-se, tindre molt clar i interioritzar la normativa, sobretot pues, les àrees que tinc jo en els diferents departaments, tant en salut pública i més tema de benestar animal i joventut, bueno, pues, anar posant-se el dia poquet a poquet i el motor ja va en marxa. Ho has dit, portes salut pública i dins de salut pública també trobem benestar animal, que també jo crec que és una eina fonamental, no? I que també doncs, això estàs encara formant-te també, però al costat de tot el que s'ha de fer. Sí, sí, correctament, i a més com un xicotet al·licient, no? Perquè el dia 28-27 d'octubre, si no recordo mal, va eixir la nova llei valenciana de benestar animal, aleshores, clar, estar un poc ahí entre l'anterior i la nova, per sort, sí que contem en una ordenança municipal de benestar animal, que la veritat que està molt ben treballada, està molt ben desenvolupada, i bueno, pues això facilita en gran mesura alguns punts que tal vegada la llei que acaba d'eixir, doncs encara no ha afinat tant i per sort en la nostra ciutat tenim una ordenança molt bona. Quins són els punts centrals? Jo no sé si puc preguntar-te, sé que la gent pot consultar-ho a la web de l'Ajuntament, però no sé si pots contar-nos així per a que la gent no sàpiga punts centrals d'eixa llei. Sí, bé, bueno, primerament el tema sobretot de l'ordenança es pot consultar en la pàgina web de l'Ajuntament, on posa àrees, departament, salut pública i ahí apareix... És que t'ho saps de memòria, molt bé, molt bé, molt bé. Has vist, has vist. Sí, però a veure, com a punt central, sobretot, jo crec que podria dir que es centra en l'animal, el seu benestar, com pròpiament diu la seva llei, però en el sentit que ja l'animal no es concep com una joguina. O sea, és un membre més de la família en el qual pues, té una sèrie de requisits, pues, el tema d'estar censat en el cens municipal d'on estiga, no? En el cas d'Alcoi, pues, evidentment en el cens municipal d'Alcoi, el xip, que tinga el passaport de vacunes en regla, etc. Són moltes coses, però que la gent ho ha de saber, que ara és així. No? Sí, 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 exactament. I, bueno, i sempre ho dic, i gent pel carrer que em pregunta si tenen algun dubte, no hi ha cap problema en telefonar al Departament de Salut Pública de l'Ajuntament, que les treballadores, les administratives d'ahir són molt bones, molt eficients, i la veritat que poden resoldre qualsevol problema en qüestió de segons. També comentàvem abans de l'entrevista tu i jo que, per exemple, en parlaves de que l'alberg que tenim és dels més reconeguts, no?, de la zona. Sí, la veritat que les instal·lacions estan molt bé, no? Com aixina un poc posta en escena dins del meu departament i per anar fent-me un poc a la dinàmica de treball, pues vaig fer pues les primeres setmanes una visita a l'alberg municipal. Ahir em vaig reunir en Carles Bernasse, que és el president de la protectora, pues vaig veure les instal·lacions, la veritat que els dos treballadors tant com José Chu com Maite, tenen els animals supercuidats, les instal·lacions estan molt bé i de fet està reconegut en la província com unes instal·lacions molt òptimes per a mantenir ahir els animals en molt bona qualitat de vida. Carles, aprofitant també que estàs així, que estàvem parlant del benestar animal, també cal dir que des de l'Associació d'Animals i també des de l'Alberg, doncs sembla que en el mes de desembre, algo així, aturen eixes adopcions dels animals per a evitar això d'abandonaments després dels Nadals i tot això, que també és important, no? Sí, a veure, això és bueno, un poc el que he dit abans, no? Al final, aquest concepte que tenim de la mascota ja té que canviar un poc, no? És un joguet. És un membre més de la família, aleshores no és el típic regalet que li fas al teu fill o filla i després el xiquet als dos anys es cansa i què fas en el pobre animalet, no, no, tu si tens una mascota, la tens
és un membre més de la família, el tens que cuidar. Aleshores, clar, el tema d'adopció, sobretot en el tema que es fa en la protectora, es fa un seguiment molt rigorós la persona se li fa com una mena d'entrevista-examen, per dir-ho d'alguna forma, per a veure si la persona adoptant o la família adoptant de l'animalet pues, té uns requisits per a poder mantenir-lo al ser viu, perquè és un ser viu al final, al cap i a la fi, no és un joguet, com ja he dit. Voldria preguntar-te si tu tens algun animalet. Mira, actualment no. Actualment no, sí que durant tota la meva vida he tingut tortuguetes, conills... He tingut molts periquitos, cosa que la llei valenciana ara mateixa, tot el que són espècies que venen de fora, és molt restrictiu en això. Sí? Sí, molt restrictiu. No poden tindre periquitos, Carles? Està un poc per veure, perquè en el canvi de govern que ha hagut del Botànic al pacte nou de PP i Vox, que hi ha alguns punts d'aixa llei pues, que, encara tenen, que, és que encara es tenen que perfilar. Però sí que hi ha com una llista, no sé si li diuen llista blanca o alguna cosa així, de tipus d'animals que ja no es poden adoptar així. Ostres, que coses, no ho sabia, però mira, ara la gent també ho té clar des de casa. T'agradaria adoptar algun membre de la família? Sempre m'ha fet il·lusió tenir un gosset, la veritat. Pues a treballar també per a tindre-lo, no? A lo millor en algun moment doncs en tens algun. També tenim el control de les colònies felines, també tenim aquesta esterilització dels gatets. Sí, exactament. De fet, gran part dels diners que s'utilitzen per a l'esterilització de les colònies felines, dels gats, ve a donar per una subvenció de diputació. Si no recorde mal, estic dient un poc de memòria, són uns... 8.000 euros, 9.000, no me'n recordo molt bé la veritat en això, disculpa. Però sí, seria una dotació per a l'esterilització, sobretot dels animals que estan en colònies. En el tema de les colònies felines també el seu control, no? Els propis voluntaris i gent que treballa en l'albert fa un control, sobretot en el tema d'alimentació de les colònies i el número de gats que hi ha per colònia. I si veuen que això és una cosa molt important, en el qual determinen que hi ha dos tipus de gats. Estan els, diguem, humanitzats, i els assilvestrats. Els assilvestrats són que per directament no vas a poder agafar-lo i posar-lo en adopció per a que se'l quedi una família. Però sí que la pròpia gent, els alimentadors que estan acreditats en un carnet d'alimentador, pues, tenen un seguiment d'aixòs gats i el que veuen que tenen certes conductes, diguem-li entre cometes humanitzades, és diguem, propens a una adopció. Aleshores, aquests tipus de gats, els humanitzats, sí que s'arrepleguen i es posen a disposició d'adopció. No ho sabia, jo pensava que si ja eren de les colònies felines ja estaven com això, dedicats a controlar-se i ja està. No, ja dic, depèn del comportament, es pot determinar segons el comportament del gat. Ja dic, en el moment que determini que un és assilvestrat, ja no hi ha manera. És assilvestrat, és de carrer, és de colònia i ahí ja no es pot fer res. Carles, tens moltíssimes coses que gestionar dins del benestar animal. Sí, la veritat que sí, la veritat que sí. Ara mateix, això jo ho he dit, estem al Saló d'Actes, que ens l'han deixat també, ens l'han cedit des de la gerència de l'hospital i la veritat és que els ho agraïm. I això, cal també repassar un poquet aquestes dades que ens donava Belén en l'entrevista anterior i això, doncs, aquest any hi ha moltíssima més gent que ja s'ha posat aquesta vacuna de la grip i els hem de donar també les gràcies. Sí, sí, la veritat més, sobretot aquesta consciència, no? Ja no per la pròpia persona, per a no contraure la malaltia, sinó també per a no expandir-la, no? Aleshores, el tema de la vacunació és molt important. De fet, Belén, abans del cicle este d'entrevistes que heu estat fent avui, he parlat amb Belén un poc i m'ha dit que hi ha com dos novetats, no? Una d'elles és que la franja d'edat per a la vacunació de la grip de 65 ha baixat a 60, a partir de 60 aleshores, i després de 5 anys, sí que és de 5 anys cap avall, també en una tècnica novedosa intranasal. Sí. Bueno, hi estan aquestes novetats i que ja Belén ja convidava la gent a que doncs això, es posarà les vacunes de la grip perquè a la fi doncs tu també ho has dit que és per a protegir a la resta, no? Per a tu també, però per a la resta sobretot. Després també volia aprofitar que estàs així per preguntar-te pues, això l'estat del Departament de Salut d'Alcoi. No sé si això, suposa que estàs al dia perquè clar, t'ha tocat també estudiar tot allò relacionat, però m'agradaria preguntar-te com està, què detectes. Bé, en quant a detecció,
Un poc en el fil de l'inici d'aquesta entrevista, no? Jo he aterrat fa poquet, la gerència ha aterrat també fa poquet. La veritat que en qüestió de poc temps sí que s'hem posat en contacte, ja hem tingut certes converses i la veritat que hi ha molt bona predisposició de, tant de la gerència com les diferents direccions de l'àrea de salut, molta predisposició, il·lusió, ganes de fer i sobretot el que és més important, no? Millorar la vida tant de la nostra ciutat com, en el cas de l'àrea de salut, de les dues comarques, clar. Carles, no sé si volies afegir algo més, però bueno, també la nova direcció suposa que intentant treballar de la mà d'ells, no?, per aconseguir això, doncs, una ciutat millor. Sí, exactament, sobretot per part de, tant de l'Ajuntament com de la meva regidoria de Salut Pública, pues, mantenir aquest contacte i aquesta coordinació a l'hora de... Pues, diferents problemes que puguem haver, que es puguem solucionar mútuament i el que he dit abans, al final, simplement és fer força tots junts i millorar la vida i la qualitat de, pues, de les nostres persones, així, de la nostra ciutat. Abans d'acabar l'entrevista també volia comentar, perquè tenim les dades de 2022 d'eixa memòria d'extraccions, de donacions que s'han fet al COI, concretament han sigut 2.371, això sols del COI, no és de tota la demarcació, tota l'àrea de salut, però estan superbé. Aquest any també tenim les dades que al llarg de l'any s'han fet 2.076, han baixat una miqueta i també suposa que convidar a la gent a que s'anime. Sí, convidar a la gent perquè anime, perquè dones sang, perquè al final una gota de sang és vida també. I una, mira, respecte a aquest tema, una curiositat, i és que en totes les campanyes de donació de sang i de mèdula sempre apareix gent nova que es fa donant. Aleshores, és un punt molt positiu i denota que la població alcoiana és molt solidària i la veritat que això és molt a tindre en compte. Per part del centre de donacions, de transfusions de sang també d'Alacant, ens han dit que el COI és això, una ciutat solidària, que esperem que es mantinga així, sobretot donant les gràcies als centres educatius, que són també els que estan motivant a la gent a que vagi, no?, a participar, que també és molt interessant. Sí, clar, sobretot aquest exercici de conscienciació, no?, que fan a la gent més jove i, pues, diguem, aquest pensament, aquesta consciència que perdura en els joves va... També perquè em toca, perquè sóc el de joventut també, no? Vingo bé perquè em relaciona tot. Sí, sí, sí. És com... no sabria com dir-ho, la veritat, no? Però aquesta idea, aquesta percepció, aquesta ajuda mútua entre tots els ciutadans, pues, que perdú de la joventut i vagi creixent i desenvolupant-se, pues, al final tenim aquests resultats, no? Sempre tenim donants nous que es donen el cens de donants, gent que està donant tant sang com mèdula... Aleshores, la veritat que, i bueno, ho has dit, el propi centre de transfusió es posa com un exemple, no? un exemple de solidaritat. Està molt bé i hem de donar-se també l'enhorabona. També vinculat a la teua àrea, tenim aquest 150 aniversari de la Cruz Roja, que també has estat present a tots els actes que s'estan realitzant, i també doncs, felicitar-lo, suposo. No? Sí, evidentment, i tenir en compte que la Creu Roja, el seu segon destacament, si no recordo mal, va ser així en Alcoi. Aleshores... què puc dir d'això, no? És un goig i sobretot el segon destacament de tot l'estat que sigui a la nostra ciutat. De fet, justament ahir vam fer una xicoteta visita junt a Arugamira, Arugamira i jo, a les instal·lacions de Creu Roja, i la veritat que l'edifici és una passada, totes les activitats, la formació, tot el que fan ahir és una tasca espectacular i aquest servei que li donen també a la ciutadania, que al cap i a la fi... és que vaig a resumir-me en el fet de dir que el COI és solidari, no? Aleshores, en totes les vertents, pues el COI sempre està ahí, tant en Creu Roja, el tema de donacions, etc. Carles Sant Salvador, ha sigut un plaer parlar amb tu, parlarem també en properes entrevistes per anar actualitzant un poquet el tema, però bé, enhorabona per el que esteu fent i a seguir. Va, moltes gràcies. Que vaig molt bé. Gràcies. Nosaltres seguim amb més Mosaic de les Comarques, així que no se n'aneu. Transportes Albero, distribución de gasóleos A, B y C a domicilio. Gasóleos Calefacción, servicio para empresas y particulares. Carburantes de calidad al mejor precio. Sistemas de medición de última generación y perfectamente calibrados. Llámanos al 96 655 6001. Este invierno
El mejor calor te lo ofrece Albero. En un món que recupera la normalitat, hem après una lliçó important. La prevenció és clau. Si tens més de 60 anys, o estàs embarassada, o eres professional sanitari, o tens una patologia de risc, recorda que has de vacunar-te contra la Covid-19 i la grip. Perquè cuidar de tu i les persones que més vols és la principal prioritat. Si ens unim, tenim més força. Protegeix-te el doble. Vacuna't contra la Covid-19 i la grip. Generalitat Valenciana. En Felizate es una happy shop en la que nos encanta regalar y que te autorregales. Con más de 200 marcas a tu disposición desde hace 6 años. Encuentras artículos para todas las edades. Decoración, regalo, puericultura, moda. En nuestra concept store te esperan marcas como Mr. Wonderful, Lucia B, The Singular Olivia, Minueto o Compañía Fantástica. Abierto de lunes a sábado. Te esperamos en Pared del Real 8 en Onil. Y también en nuestra web www.enfelizate.com. En Albero ponemos a tu disposición nuestro nuevo servicio de almacenaje, adaptándonos completamente a tus necesidades con nuestras tarifas por palet y día. Añade metros a tu negocio sin ningún esfuerzo. Olvídate de gastos fijos, dispón de la mercancía cuando la necesites y deja atrás la falta de espacio. Además, puedes contar con nuestra flota de transporte con más de 40 años de experiencia por toda Europa. Llama al 96 556 4102 e infórmate. Albero, te ayudamos a crecer. Electricidad Albeica en Onil. Estamos en calle Cardenal Payá 1, teléfono 96 556 4220. Electricidad Albeica. TVA pone a su disposición todos los medios técnicos y humanos para hacer que tu negocio crezca. Solo hace falta que tengas la idea. Del resto nos encargamos nosotros. Llega a más personas con la mejor plataforma para promocionarte en nuestra zona. Líderes de audiencia en la comarca. Menciones publicitarias, microespacios, patrocinio de programas, fiestas. Anúnciate con nosotros. Jo és sa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. L'Ajuntament d'Alcoi i la Diputació d'Alacant posen en marxa una nova línia d'ajudes extraordinàries Reactiva Alcoi 2023, destinat a minimitzar l'impacte econòmic sobre pimes, micropimes, xicotets empresaris, autònoms i professionals en el context de l'invasió d'Ucrània. El termini de presentació de sol·licituds finalitza el 14 de novembre. Tota la informació a la web de l'Ajuntament, a les oficines de l'Àgora o al telèfon 96 553 72 18. Ajuntament d'Alcoi.